que si para los viejos podía subir un poquito más las pensiones, que los que cobran poco no le llegan ni para el piso. Imagínate tú para comer. Sí, hi ha una part important de les pensions que han de pujar. Hi ha una part molt petita de les pensions que comporta una part molt gran de la despesa que probablement s'ha de dimensionar. Aleshores, una cosa garanteix l'altra. No us creieu, mira, torno a mirar la càmera, no us creieu cap partit polític que us digui que pujaran totes les pensions. Si pugen totes les pensions, això vol dir que el govern deixa d'invertir perquè hi hagi millor mobilitat. Deixa d'invertir perquè hi hagi millor educació. Això surt d'un altre lloc. Per tant, és sempre un joc d'equilibris. S'ha de treure d'un lloc per poder donar l'altre. La majoria de pensionistes del país viuen una situació molt complicada per arribar a final de mes. I més amb els preus que tenim al país. I aquestes pensions, sí, han d'augmentar. Som també molt conscients de les pensions baixes. Hi ha una reforma que s'està treballant de les pensions de cara al futur, però ningú pensa efectivament en les pensions més baixes que avui en dia ja s'estan percebent. Nosaltres portem una proposta concreta per a aquest col·lectiu. Avui en dia el fons de reserva de jubilació hi ha entre 1.400 i 1.500 milions d'euros que s'han acumulat amb l'estalvi de totes aquestes persones que avui en dia són persones jubilades. Nosaltres, per tant, proposem que part d'aquest fons de reserva de jubilació s'utilitzi per a una revalorització de les persones que avui en dia tenen una pensió inferior al salari mínim, amb la voluntat de que aquelles persones que han fet una llarga carrera a dins del nostre país, com a mínim, tinguin una pensió de jubilació equivalent al salari mínim. Les pensions s'intenta equiparar-les, no?, amb el tema de l'IPC i sobretot les més baixes, les que tenen un suport i una ajuda de pensió de solidaritat per arribar fins al salari mínim, doncs s'incrementen cada cop que hi ha un increment del salari mínim. I nosaltres el que sí que fem com a proposta és disposar d'una tretzena paga per a aquelles persones, aquells pensionistes que també tenen aquesta pensió de solidaritat, no?, al país, que són aquestes pensions que no hi arriben i que pensem que amb un import fix també, com una tretzena paga, amb un import que haurem de veure també com ho gestionem pressupostàriament, però pensem que és factible com a mínim per a aquestes persones que tenen que reben aquesta pensió de solidaritat, no? S'ha de retocar tot el sistema, és insostenible. Com podem fer? Per exemple, tenim el model de Suècia, que és fantàstic, eh? El model de Suècia és un dels millors, a nivell d'Europa. Pues s'ha de mirar això, s'ha de posar... Si una persona ha treballat, ha cotitzat tota la vida, ha de tenir com a mínim el salari mínim. Això d'entrada. I ens hem d'espavilar, perquè sigui així. I el govern ha de posar diners de la seva butxaca perquè sigui així. Perquè ara no, el que no podem fer és posar les cotitzacions, perquè els empresaris llavors ja estaran ofegats. I els empleats també, ja que no podem arribar al final de mes, imagineu-vos. Doncs ara s'ha d'acabar de malgastar els diners públics. Ara hem de mirar què és essencial. Habitatge, pensions, qualitat de vida pels ciutadans, generar ingressos a nivell de l'Estat. I com generar ingressos? Amb una diversificació com demana, amb inversors de fora que aportaran molts milions d'euros aquí. En els últims 4 o 5 anys, sense cap mena de dubte, hem anat revaloritzant, hem anat millorant la capacitat adquisitiva dels nostres pensionistes amb les pensions més baixes. I el nostre objectiu és, precisament, continuar amb aquesta dinàmica, no? I que durant la propera legislatura, any rere any, aquelles pensions inferiors al salari mínim siguin pensions que cada any anem revaloritzant per sobre de l'IPC, de tal manera que, a poc a poc, aquests pensionistes vagin guanyant capacitat adquisitiva en relació a la capacitat adquisitiva del conjunt de ciutadans. I després hi ha una altra mesura que és important, que precisament des de la Llei de Serveis Socials del 2014, totes aquelles persones, doncs, que tenen pocs ingressos i no tenen patrimoni, poden complementar les seves pensions de la CAS inferiors al salari mínim a partir dels 65 anys amb una pensió de solidaritat fins al salari mínim, fins a l'equivalent del llindar econòmic de cohesió social. A ningú se li escapa que si cada any hem anat incrementant també d'una manera molt important el salari mínim, de fet, en l'últim any i mig, en els últims 2 anys, més d'un 7% cada any, un total de 14%, això també es tradueix en el fet que la suma de la pensió contributiva i de la pensió no contributiva també s'hagi incrementat molt. Sí, això també és un dels temes que hem estudiat amb molta cura. Hem de tindre clar que la seguretat social és jove en aquest país, relativament jove, l'any 68, no és com els altres països, i que hi ha ciutadans que han cotitzat, d'altres que no han cotitzat, hi ha que han cotitzat més temps, d'altres menys, hi ha una desigualtat. Ara bé, a partir del moment que el ciutadà es jubili,
ha treballat tota la vida pel país, hagi cotitzat o no, ha deixat la pell pel país i doncs el país té l'obligació d'assegurar-li una vida digna i qualitativa. I en aquest cas ho tenim clar, que tota la gent gran tindrà la seva assistència a nivell de pensions. Per altra banda, hi ha una sobresaturació dels centres geriàtrics, dels centres d'atenció, i això també és un dels punts que crec que s'ha de potenciar, és que els avis, els jubilats que ho necessiten, tinguin centres de dia mentre els familiars estan treballant i al vespre puguin tornar a casa. Bueno, pues això, què és el que faríeu vosaltres per poder facilitar pues, formacions i per poder facilitar ajuts als joves i a la gent que no és jove a poder arribar a final de mes directament? Quines facilitats serien? La primera cosa que hem de fer és baixar l'alça de preus, perquè aquesta alça de preus acaba perjudicant les famílies, però també acaba perjudicant les empreses, perquè el govern s'acaba veient obligat a pujar els salaris conforme als increments de l'IPC. No, no, el que hem de fer és parar l'increment de preus. I la variable més determinant, la cosa que més ha pujat, és el preu de l'habitatge. I, per tant, parant el preu de l'habitatge, l'IPC baixa, i això vol dir doncs, que ni el govern ha de fer aquest esforç pagant més salaris, ni les empreses han de fer aquest esforç, i les persones, a més, viuen millor. Per tant, jo crec que la solució ideal és aquesta, és parar la inflació. Som molt conscients dels problemes de poder adquisitiu que viuen moltes de les famílies del nostre país, a més que tenim un índex d'inflació molt elevat que supera el 7%, i en aquest sentit són moltes les mesures que tenim per millorar el poder adquisitiu de les famílies. En primer lloc, proposem una reducció de l'IGI al 0% perquè fa els productes bàsics i els productes alimentaris, després una reducció a l'1% dels productes vinculats a la despesa de la llar i els productes vinculats als animals domèstics. Després proposem una reducció de tarifes a FEDA i Andorra Telecom perquè fa els productes més bàsics de telecomunicacions i a les tarifes més baixes de potències instal·lades, sobretot pels petits professionals i per les llars domèstiques amb menys potència instal·lada. I també proposem una bonificació dels hidrocarburs que hem demanat al llarg de tot aquest període per tal de també millorar el poder adquisitiu de les famílies, per baixar l'índex de preus al consum i també per afavorir o per ajudar tota l'activitat dels petits professionals i petits empresaris. Bueno, hi ha una situació que crec que aquí s'ha d'analitzar amb molta cura. Un dels punts que portem al programa és analitzar les ajudes que s'estan donant amb molta cura. Per una part, fa falta mà d'obra. Tothom es queixa, és un tema europeu, és un problema europeu, tothom fa el tema d'obra, les empreses no tenen mà d'obra, doncs vol dir que qui vol treballar pot. Ara, evidentment, des de sempre hi ha famílies amb desgràcies, hi ha famílies amb accidents, hi ha famílies amb problemàtica, evidentment que s'ha d'ajudar, no faltaria més, però sí que s'ha de fer un replantejament de les ajudes i s'ha d'estudiar bé a qui li correspon i a qui no li correspon. Doncs hi ha l'ajuda de l'habitatge, però, per exemple, veiem aquí un problema a nivell de l'ajuda de l'habitatge. Primer, que la gent no cobra a temps. Jo vaig rebre com a consellera general moltes queixes. Doncs clar, si tens una ajuda que no arriba, això és un problema. Jo em vaig queixar a la ministra. Després, què passa? Que l'ajuda de l'habitatge és per pagar el lloguer, no per pagar d'altres coses. Doncs, per exemple, d'altres països, l'ajuda es paga directament al propietari. I després, doncs, el llogater paga doncs, la part que queda. Veieu, doncs nosaltres som partidaris de pagar aquesta ajuda directament al propietari pel tema de lloguer. Veieu, doncs s'ha d'ajudar, evidentment, perquè ara els lloguers estan pels núvols, doncs s'ha d'ajudar la gent a arribar al final de mes, la gent treballadora, la gent que no té feina, ajudar-los també a fer una formació, a mirar les competències que tenen, ajudar-los realment. Però clar, el que no s'hi val és rebutjar una feina, dues feines, etc. i viure de les ajudes. Doncs s'ha d'ajudar la gent a autorealitzar-se i a tenir doncs, una feina. Les ajudes que es donen des del govern, que estan sobretot molt focalitzades amb l'ajuda a l'habitatge per poder arribar als lloguers, és una de les millors ajudes que es dona a les famílies. Perquè quan tu pots reduir el cost del lloguer, no? Que estem donant ajudes d'entre un 30 i un 40% a moltes famílies,
al final la teva economia doncs, és molt més lleugera. No? Però també hem de fer una aposta per millorar el poder adquisitiu de les famílies. Nosaltres pensem que els salaris continuen sent molt baixos. No hem anat posant-nos al dia al país en relació a com a lo que són els salaris en general i pensem, i això sí que ho portem al programa, treballarem per poder arribar durant la propera legislatura un salari mínim dels 1.400 euros. No? S'han anat fent molts increments, però el cost de la vida ha anat més ràpid que els increments salarials, el cost dels lloguers no? i de l'habitatge estan desproporcionats, no? en relació als sous que les famílies i els ingressos familiars. I aquí s'ha de fer un esforç per fer això. I el nostre compromís ineludible, sense cap mena de dubte, és que el salari mínim del nostre país arribi tard o d'hora i, si pot ser més d'hora que tard, al 60% del salari mitjà, tal com dictamina el Comitè Europeu de Drets Socials, que ara seria un equivalent a 1.371 euros. Per tant, això és una mica l'objectiu que nosaltres ens fixem. Ens fixem també l'objectiu de promoure molt més la concertació social perquè entre empresaris i treballadors es posin d'acord sobre un sistema de revalorització dels salaris superiors, evidentment, en aquest cas, al salari mínim. I continuarem doncs, adoptant tot tipus de mesures d'aquestes característiques, per exemple, incrementant la nostra sobirania energètica perquè no depenguem tant del preu de l'energia de l'exterior, que al final totes elles tenen impacte en una millora de la capacitat adquisitiva dels nostres ciutadans.